llet, llimona i molta paciència. Per sorpresa de molts, aquests són els tres únics ingredients que cal per elaborar un bon mató. Així ho fa la família de la Païsa, des de fa 6 generacions. Els més menuts ho han pogut comprovar cuinant la recepta amb les seves pròpies mans, començant per anar a buscar la llet fresca i acabant amb el tast del mató. Teníem anar a buscar llet fresca a les vaques i després la posàvem al forn fins que sortissin bombolles. I quan l'hem posat al forn, després hem deixat una mica que paciència hem fet i després hem fet llimona i l'hem posat a la llet i hem fet mató. I amb la llimona que ens ha sobrat hem fet llimonada. El mató es fa posant-lo al foc, amb la llet es posa al foc i es posa uns graus de calor. I quan ja l'hem tret, posem llimonada per fer el mató. Fàcil, una molt fàcil. Una mica difícil, perquè has de tenir paciència, hem de ficar llet i llimona. Aquests són els tres ingredients que s'han de fer. L'objectiu d'aquest taller, que organitza setmanalment l'Agrobotiga de Cardedeu, és acostar el sector productiu a les noves generacions. Doncs avui hem fet un taller de mató i el fem destinat a les famílies. L'objectiu del taller de mató és apropar les famílies i sobretot els nens, que són les noves generacions, al sector productiu, que coneguin d'on surt la llet de primera persona, anem a buscar la llet al tanc, els explico que és una font de llet, que és la llet que totes les vaques ens van fent durant tot el dia, i després un cop aquí dintre els hi poso una bata, com si fossin elaboradors, experts, i en allà preparem el suc de llimona, que ho fan ells també, veuen les llimones, que això sí que més o menys ho coneix, i els hi és familiar. Fem la barreja, els hi explico el rotllo de la paciència, que també és un dels ingredients del mató, i al final s'emporten el mató que ells han fet. I així és el joc aquest d'apropar-los per evitar la gran desvinculació que hi ha de la gent que viu a la ciutat a la zona rural. D'aquesta forma, tornen a casa les receptes que tradicionalment havien estat presents a totes les cuines. Receptes fàcils que no s'han de deixar perdre en el temps. Les iaies feien el mató a casa. Totes aquestes coses que avui oferim com un mató són coses que abans a les cases les iaies les feien. I ara, a poc, les mares treballadores que marxen de casa a les 8 del matí, que pleguen a 4:45 de la tarda, totes aquestes mares no tenen temps d'això. Al mateix matí de diumenge, la canalla aprofita per fer una visita als estables i retratar els animals protagonistes de Can Roger, les vaques. Altres propostes formatives de la granja inclouen un taller de formatges, de gelats o de xocolata.